Onda Cero, Catalunya, la ràdio que t'escolta. Vol tenir garantits els seus drets? La CUS, Salut, Consum i Alimentació, l'ajudarà a defensar-los. L'informarà dels seus drets com a consumidor dels serveis, tant de consum en general com serveis sanitaris, com canviar de metge, retard en les llistes d'espera, serveis disponibles, com accedir-hi, etc. La salut, el consum i l'alimentació són eixos fonamentals que la CUS, Salut, Consum i Alimentació, l'ajudarà a conèixer, a fer-lo servir i, sobretot, a defensar els seus interessos com a consumidor. Tenim delegacions a Lleida Capital, Mollerussa, Tàrrega, Barcelona. Truqui'ns al 93 302 41 38 i l'informarem. Bé, una setmana més ens retrobem al nostre programa en aquest temps de ràdio que periòdicament dediquem a parlar sobre el món del consum amb el seu més ampli espectre. Avui, precisament, en aquest espai, que és possible gràcies a Esteve i la CUS, la coordinadora d'usuaris de la Sanitat, Salut, Consum i Alimentació, volem parlar sobre un tema que resulta, sens dubte, d'interès per a tothom. Aconseguir que tinguem una fiscalitat justa. Per això, precisament, la CUS, Salut, Consum i Alimentació, que forma part d'aquesta plataforma, la plataforma per una fiscalitat justa, avui avui volem desenvolupar les mesures que des d'aquesta plataforma s'han fet i s'estan fent arribar a tothom, inclosos, per cert, els partits polítics. Acompanyats al llarg d'aquests propers minuts per una de les persones que ha treballat, que està treballant en el document publicat recentment, comentarem, ni que sigui a grans trets, les 10 mesures que aquesta plataforma per la fiscalitat justa ha publicat. I ho farem tot seguit amb la col·laboració del senyor Xavier Martínez, que és precisament portaveu de la plataforma per una fiscalitat justa. Per Esteve, la salut és el més important. Per això, treballa pensant en tu, oferint-te els millors productes, col·laborant amb la coordinadora d'usuaris de la Sanitat, que es preocupa per la teva educació sanitària i defensa els teus drets. Esteve i la coordinadora d'usuaris de la Sanitat s'apropen a tu per tal que sempre estiguis en bones mans. Esteve i la coordinadora d'usuaris de la Sanitat t'ofereixen aquest espai. Bé, tal com els hi acabo de comentar, saludem al nostre convidat, el senyor Xavier Martínez. Xavier, bon dia. Hola, bon dia, Carles. Bon dia, Xavier. Bé, el que farem, primer de tot, per situar, per ubicar a la nostra audiència, és explicar una mica en què consisteix, què és aquesta plataforma per la fiscalitat, aquesta plataforma per una fiscalitat justa. Com va néixer aquesta idea? Fem una mica d'història. Bueno, va néixer fa 11 anys, concretament. Va néixer arrel de la inquietud de moltes persones i entitats de l'àmbit social sobre la incapacitat de l'Estat de fer front a despeses socials, precisament. I aleshores es va apreciar que el tema crític era el pagament d'impostos, si tothom pagava el que corresponia per finançar aquests serveis, aquestes despeses públiques. Aleshores, es vam posar d'acord una munió d'entitats de diferents característiques, però totes amb aquesta inquietud social, com poden ser sindicats com Comissions Obreres, UGT, Oxfam, Intermón,
el sindicat de tècnics d'Hisenda Gesta, FIARE, Ecologistes en Acció, la coordinadora d'usuaris de la sanitat, la Confederació Veïnal de Catalunya, en fi, tota una munió d'entitats que es van posar en comú les seves reflexions sobre la situació del sistema fiscal en el nostre país i intentar fer propostes, fer de lobby de pressió per modificar el sistema tributari cap a la seva justícia. I així va néixer la plataforma per una fiscalitat justa. Des d'aleshores hem realitzat informes, activitats divulgatives, etc. I l'últim és aquest que s'ha anunciat tu, que són les 10 mesures en relació, un decàleg resumit en 10 mesures essencials per afrontar, diguem-ne, la reforma cara al Covid. Un decàleg que ara comentarem, però abans de fer-ho, en aquests darrers 11 anys, des del moment que va néixer aquesta plataforma, a grans trets, en aquest moment, quin és el paper en aquest moment que desenvolupa la plataforma a la societat actual? Bueno, el paper que fem és, primer, ser aquest punt de trobada de les diferents entitats socials d'aquest país i després intentar fer de lobby de pressió davant, sobretot dels partits polítics, tant a Catalunya com a Espanya també, i en la mesura que podem a Europa, per afrontar o per reformar el sistema tributari i adoptar les mesures fiscals tendents a una justícia fiscal, que aporti qui més té, en definitiva, i que qui més ho necessita pugui rebre aquests serveis socials. Aquest és el nostre paper, la nostra activitat i la nostra funció principal. Bé, doncs un cop explicat qui sou, què feu, quins han estat en el seu moment i quins són, hores d'ara, els principals objectius, comentem una mica aquest decàleg, al qual jo ara feia referència, aquest decàleg que recentment heu publicat, evidentment són 10 mesures, intentarem resumir-les en la mesura del temps del que disposem, oi? Sí. La primera mesura, el primer punt d'aquest decàleg, fa referència a rebaixar i igualar el mínim exempt en l'impost sobre el patrimoni i impost sobre successions i donacions i suprimir-ne les bonificacions a la quota. Com ho proposeu, això? Bé, aquests, com sabreu, les comunitats autònomes són les que sustenten les principals despeses en sanitat i educació, fonamentalment, i altres despeses socials. Però per finançar-se, a l'Estat es transfereix la gestió d'alguns impostos, i un dels que tenen cedit són l'impost de patrimoni, l'impost de successions i donacions, i també l'impost de transmissions patrimonials, que està lligat a la compravenda d'immobles, etc. Però en aquests dos impostos que assenyalem nosaltres, existeix una competència a la baixa entre comunitats autònomes, de manera que hi ha algunes amb menys càrrega de despesa que es poden permetre el luxe de reduir substancialment aquests impostos o fins i tot eliminar-los de facto. Això el que comporta és una competència fiscal a la baixa que redueix també els ingressos a la resta de comunitats. Nosaltres el que proposem és que hi hagi un tractament una mica més homogeni i que s'estableixi un mínim exempt, per exemple, en l'impost de patrimoni, que Madrid, per exemple, el té pràcticament 700.000 euros i nosaltres proposem basar-lo a 350.000 euros. I, a més, tenen unes bonificacions del 100% de la quota que fan que la pràctica no acabis pagant o el 75% que tenen la Rioja. Llavors, proposem eliminar aquestes aplicacions que fan, aquests beneficis fiscals que apliquen a determinades comunitats autònomes per tal de garantir una tributació, en fi, més justa en tot el territori, que no es produeixi aquest dumping fiscal, diguem-ne, entre comunitats. Ara continuem amb els següents punts, tot i que hem d'avançar dues coses. Primer, aquest decàleg que ara estem comentant, que no ho hem dit abans, a qui va adreçat? Bueno, aquest, bàsicament, va adreçat a la classe política, perquè en aquests moments, a més, és molt oportú perquè hi ha en marxa un debat sobre la reforma del sistema fiscal espanyol
I nosaltres també, a través o de la mà d'altres plataformes estatals, també en tenim veu i en tenim presència. Per tant, és un debat que és d'actualitat i és candent. I, per tant, va dirigit a la classe política, que són els que van canviar les lleis. Val. Tot i això, tot i que, com acaba de comentar en Xavier Martínez, el contingut d'aquest decàleg, d'aquestes 10 mesures, va adreçat a la classe política, el concepte de fiscalitat és un concepte, en general, bastant desconegut, o fins i tot molt desconegut pels ciutadans, pels consumidors en general, oi? Depèn, perquè a l'hora de pagar tothom sap què vol dir pagar, o rebre una comprovació d'Hisenda. Això ho sabem tots. El que potser no hi ha el coneixement de la visió global de quina és la situació de la fiscalitat en aquest país i si realment tothom està pagant el que toca. Hi ha un article 31 de la Constitució que no s'està complint a la pràctica, no? I d'aquest tampoc no es preocupa massa la gent, no? I el que fem nosaltres és aquesta divulgació perquè la gent també ho entengui. No, ho preguntava en el sentit, per exemple, si ara sortim al carrer i a la primera persona que passi per les Rambles li preguntem, escolti, perdoni, vostè sap què és l'impost sobre societat? O vostè sap què és l'impost sobre successions? O vostè coneix, per exemple, com funciona, no sé, la taxa Covid? Estic segur que ens portaria més d'una sorpresa en sentit negatiu, vull dir, en el sentit del gran desconeixement que hi ha a nivell ciutadà, em refereixo, No parlo dels professionals ni dels polítics. No, ho comentava en aquesta línia només, simplement com a anotació. I és una de les qüestions que també ens preocupa a nosaltres, per això fem activitats divulgatives també de l'impost, per això traiem informes, per això nosaltres fem sessions, intentem també arribar a ser possible a les escoles també per fer aquesta pedagogia tributària i que la gent ho conegui. Però et diré una cosa, si em permets, el tema de les SICAPs, que és una cosa molt tècnica, tu agafes un taxi, li preguntes a un taxista què és una SICAP i et dirà que és una SICAP. Sap que és un mecanisme financer pel qual s'acaba no pagant impostos, pagant un 1% només d'impostos societats, no? És a dir, això, perdó, això els taxistes ho saben, ho coneixen. Home, jo crec que sí, que estaríem... O sigui, hi ha un nivell d'informació popular que jo crec que sí, que hi ha una certa... Però per què? Perquè durant anys s'ha fet una certa pedagogia des d'entitats com la nostra i des d'altres, com ara aquest programa esteu fent, i d'altres conceptes també cal fer-ho, no? Hi ha altres temes importants que malauradament no tenim temps avui d'aprofundir, però que seria interessant que la gent també conegués. Doncs seguim endavant en la pedagogia i, a més, ara feia referència a l'impost sobre societats. Expliquem-ho. Aquesta seria la segona mesura. Com proposen fer-ho, vostès? Perquè ho entenguin tothom, establir un mínim que hagin de pagar totes les empreses que no pugui ser menys del 15% del seu resultat comptable. O un 18% les grans empreses, perquè tots sabem que hi ha empreses que acaben no pagant res. Es mentava, per exemple, el cas de les SICAPs, perquè ja està regulat per llei que pagaran un 1% dels seus beneficis. Però n'hi ha altres, que es diuen SOCIMIs, que aquestes potser no són tan conegudes, que són societats d'inversió en el mobiliari, i aquestes es poden acabar pagant el 0%. Per tant, amb aquest tipus de beneficis fiscals sobre les empreses s'ha d'actuar i s'ha de posar un mínim de tributació. Nosaltres entenem que el mínim hauria de ser el 15% i hauria de ser compartit a més a nivell de la Unió Europea. I aquí n'hi hauria molt a parlar, però ara, malauradament, tampoc no es podem estendre. Però jo crec que el concepte bàsic que ha d'entendre la gent és un mínim de tributació de les societats. Bé, avui evidentment, malauradament, hem de fer un resum de cadascuna de les mesures, com a mínim per donar-les a conèixer a grans trets. Més endavant, si s'escau, podem fer un punt i a part per aprofundir en alguna d'elles, en aquella que potser tingui o pugui tenir una major transcendència. Però tot i això, fem un pas endavant. El tercer punt d'aquest decàleg parla de consolidar les modificacions i augments fets en els anomenats trams autonòmics a l'impost sobre la renda de les persones físiques. Això també cal explicar-ho una mica. Sí, diguem-ho fàcil, Diguem-ho fàcil, també. A l'hora de pagar la renda, la meitat del que paguem va cap a l'Estat, per dir-ho de forma simplificada, va cap a l'Estat i la meitat a les comunitats autònomes perquè està repartit. Aleshores, l'Estat regula la tarifa per la seva banda i les comunitats regulen la tarifa per la seva. De manera que torna a passar el mateix que amb els altres impostos cedits. Hi ha comunitats autònomes que no tenen cap interès a modificar
la seva part i aleshores s'acaba pagant poc. Però nosaltres el que proposem és que tothom pagui el mateix, també que hi hagi uns mínims, no?, per assegurar que hi hagi aquesta progressivitat. Llavors demanem afegir a qui guanyi més de 60.000 euros, anar afegint trams, 60.000 euros anuals, anar afegint trams de més de 100.000, més de 140.000, més de 175.000 euros, anar afegint trams perquè paguin més qui més té. I aleshores això també homogeneitzar-ho una mica perquè no és aquesta competència fiscal a la baixa. Això d'una banda, i de l'altra banda, molt important, ràpidament t'ho dic, és que no paguen el mateix les rendes de capital que les rendes del treball. En l'IRPF, les del treball poden pagar més del 50% de marginal, mentre que les del capital no paguen més del 23%. I això és un escàndol que també s'ha de corregir. Esperem que sigui així. A veure, ara feia referència a alguns d'aquests conceptes desconeguts, o bastant desconeguts, però hi ha un que crec que el coneix tothom, que és l'IVA, és a dir, l'impost sobre el valor afegit. En aquest cas, aquest decàleg fa referència a la conveniència o a la necessitat, ara ho expliquem una mica, de pujar precisament l'impost sobre el valor afegit, l'IVA, per a béns sumptuaris. Per a béns sumptuaris. Expliquem què vol dir això. Bueno, són béns de luxe. En aquests moments que estem vivint, l'altre dia veia, fa pocs dies, és un exemple molt senzill, però jo crec que tothom ho entendrà. Veia les matriculacions dels vehicles al gener d'aquest any. Totes les marques han baixat entre un 30 i un 40% de les matriculacions respecte a l'any passat. És lògic, quasi totes les marques, però veus, les úniques que han pujat són Rolls-Royce, Ferrari, Lexus, vehicles d'altíssima, Porsche, vehicles d'alta gamma. Aquests han pujat. Per tant, ara, hi ha els rics, els que fan, s'han fet més rics en tota aquesta crisi, això tampoc és cap sorpresa, sempre passa, però amb els béns suntuaris, els béns de luxe, haurien de pagar en aquests moments extraordinaris un suplement. Correcte. Crec que queda prou clar. També es demana la creació d'una taxa Covid. Sí. Això, a veure, això és una novetat i va en la línia una mica també del que us estava explicant. En moments excepcionals s'han de fer també mesures excepcionals. Això va passar també amb Alemanya després de la Segona Guerra Mundial, o amb Anglaterra també, o als Estats Units quan va haver-hi el Tractat 29. El que es va establir, evidentment, va augmentar molt la despesa pública, però el que es va establir és un impost extraordinari, sobretot per a aquells que més tenien. I aleshores, això hi ha economistes, sobretot europeus, que no és una proposta exclusivament nostra, però nosaltres en fem difusió, que és gravar la riquesa amb un tipus impositiu addicional entre l'1 i el 3% aquells que tinguin patrimonis superiors a 1 milió d'euros. Que això afectaria l'1% de la població més rica, en definitiva. I, bueno, si ho féssim, podríem finançar en pocs anys tota la despesa extraordinària del Covid. I això per això li diem nosaltres la taxa Covid. Taxa Covid, efectivament. A veure, seguim endavant amb el recorregut, insisteixo, avui de manera sinòptica, d'aquest decàleg. El següent punt parla de doblar l'impost sobre dipòsits de les entitats de crèdit. Aquí caldria també una explicació per saber, perquè tothom se n'assabenti a què fan, perquè tothom se n'assabenti a què fan referència, perquè alguns d'aquests conceptes són una mica, ho haig de reconèixer, una mica complicats pels ciutadans saber de què estem parlant. No, a veure, existeix un impost que es va crear sobre la banca una mica per intentar compensar, que no es compensarà mai, ja t'ho dic ara, el rescat bancari. Es va establir un impost que és del 0,03% sobre els dipòsits que ells mantenen, que els clients mantenim a les entitats de crèdit, als bancs, d'acord? Però nosaltres proposem augmentar-lo, a veure, diguem doblar-lo, però es passa del 0,03 al 0,06. Clar, però això, perdó, això gairebé és insignificant. Són 500 milions d'euros anuals. Això, en fi, pel rescat de la banca, que han estat 60.000 milions d'euros, home, és poc, sí. Clar, comparativament parlant... Comparativament, vull dir que estem demanant un sacrifici molt petit a les entitats financeres i que en moments com aquests se'ls ha de demanar aquest sacrifici. Sí. Bé, un dels punts anteriors que acabem de comentar fa un moment feia referència a aquesta taxa Covid, però hi ha més taxes dins d'aquest decàleg, la taxa Google i la taxa Tobin.
Bé, aquestes no són noves. La taxa Google, és el nom popular perquè tothom ho entengui sobre les tecnològiques, Seria, Amazon, Facebook, etc. Aquí hi ha una problemàtica que aquesta va més enllà, ja venia d'abans de la crisi i continuarà més enllà, forma part també de la reforma del sistema tributari, perquè fins ara ens hem acostumat que la gent paga en funció d'on té el seu domicili fiscal, d'un lloc físic o d'on fa la seva activitat econòmica. Però clar, amb aquestes empreses passa que estan al núvol i aleshores costa una mica més de fer-les pagar. I aleshores trobem també el cas, paradigmàtic també dels youtubers que se'n van a Andorra, temes d'aquests, perquè actuen a la xarxa. Però aquí cal una redefinició del sistema fiscal perquè canvia el concepte d'establiment permanent o del lloc físic de referència per fer tributar la gent per al lloc on obtenen els seus beneficis econòmics. Si canviéssim el concepte cap aquí, podríem... I la taxa Google una mica va en aquest camí. La taxa Tobin, les hem posat juntes, però Tobin Tax fa referència a transaccions financeres. Aquest és un altre tema, que és fer tributar aquelles operacions de caire més o menys especulatiu en l'àmbit financer, compra-venda d'actius, etc. Existeix, s'ha creat fa poc, però molt tímida, de forma molt tímida, que no fa tributar la majoria d'operacions. De qualsevol manera, de qualsevol manera, tant la taxa Google com la taxa Tobin el que busquen és, en definitiva, una fiscalitat una mica més justa per a tothom, oi? Exacte. Fer tributar les grans corporacions, perquè s'estem trobant que tant per la via financera com per la via d'aquestes activitats econòmiques que passen a la xarxa, diguem-ne, digitals, s'està escapant molta riquesa que no està tributant enlloc o va tributar paradisos fiscals on tenen tipus zero. Ja que parlem de paradisos fiscals, hi ha un altre punt específic que fa referència a aquest tema, que tampoc és pas nou, ja fa temps, malauradament, que se'n parla, d'aquest tema, del concepte de paradisos fiscals, i en aquest decàleg es demana la prohibició de contractació i ajudes públiques a empreses que tenen les seves seus precisament en paradisos fiscals, oi? Sí, exacte, és així. No és una cosa nova. De fet, aquest tema podríem estar parlant també tot el dematí, però no. És una de les velles reivindicacions també de la plataforma, lluitar, diguem-ne, perquè les administracions públiques, amb una campanya que vam iniciar ja fa uns anys, que era que es declaren les administracions públiques zones lliures de paradisos fiscals, és a dir, que no contractin amb empreses que operien en paradisos fiscals. Aquest problema és la definició de paradís fiscal que fa la Unió Europea i tota la regulació europea en matèria de contractació, que deixa molt poc marge. Però nosaltres insistim en que es modifiqui aquesta legislació de contractació, perquè és de justícia que algú que no està pagant o que es caqueja els seus impostos en el nostre país, després a sobre es vulgui beneficiar de la despesa pública en contractació, en subvencions, etc., amb diner públic pagat entre tots. Per tant, cal posar mesures. Hi ha mecanismes que es podrien fer ja i després hi ha modificacions legislatives que també proposem nosaltres que s'haurien de fer per evitar aquest tipus de pràctiques. Entrem, Xavier, en els dos darrers punts d'aquest decàleg que avui estem comentant per tota la nostra audiència. Aquest punt parla de reformar els beneficis fiscals en la línia que dèiem abans, per millorar-ne l'equitat. Clar, això dir-ho és fàcil, però fer-ho és més complicat. És complicat, però hi ha coses que es podem fer i estem trobant una certa receptivitat per part de la classe política, que és que, els beneficis fiscals què són? Primer de tot, pedagogia d'aquesta taxi que dèiem, no? Beneficis fiscals són rebaixes impositives que per llei estableix l'Estat o la comunitat autònoma de determinats impostos. Diu, vostè pagarà menys per el que sigui. Per exemple, en renda, no? Té un habitatge habitual i desconto perquè té una despesa d'habitatge habitual o perquè té un pla de pensions o perquè té una persona a càrrec o el que sigui. Això per l'Estat són uns 40.000 milions d'euros, de menys que recapta. Per la Generalitat de Catalunya són uns 10.000 milions menys. Són molts diners que estan bastant fora de control. Però el que demanem primer és control sobre això. Volem llum i taquígrafs sobre aquest tipus de beneficis fiscals perquè un informe que vam fer nosaltres vam detectar que eren regressius sobre el sistema fiscal. És a dir, qui més estava beneficiant era qui més recursos econòmics tenia. Ara tampoc hi podem entrar i també ens podríem estar tot el dematí parlant d'aquest. Sí, entenc. Però és un tema clau perquè és molts diners que l'Estat renuncia a recaptar i sobre els quals no hi ha prou. Demanem nosaltres com a mínim que hi hagi una avaluació
d'impacte cada any de qui s'està beneficiant o no i quin impacte està tenint sobre el sistema tributari. Bé, i gairebé per cloure arribem a la darrera mesura, la número 10, que demana augmentar la tributació per una fiscalitat verda. Aquest també és una reivindicació que va més enllà de la crisi que estem vivint, ja és de llarg recorregut, que ja s'està fent i que es continuarà fent. L'estat espanyol parteix de molt endarrere en el que és fiscalitat verda i té camí per recórrer. En l'àmbit de la Generalitat de Catalunya s'ha avançat una mica més i la veritat s'han establert alguns tributs propis amb aquesta mentalitat. Però a l'estat espanyol encara no. Hi ha camí per recórrer, per exemple, en la tributació dels hidrocarburs, per equiparar la tributació dels hidrocarburs, especialment als combustibles de l'aviació, que tenen tributació zero, per exemple. Aquí és un lloc on tenim bastant camp a recórrer, una imposició sobre els plàstics d'un sol ús, una reordenació de la tributació sobre els vehicles, que també hi ha bastanta disparitat entre diferents nivells territorials, no? A l'Estat, comunitats autònomes, l'administració local, una certa reagrupació de la tributació sobre el vehicle i amb una orientació clarament mediambiental, no com està fet ara, purament recaptatòria. I després també reorientar els beneficis fiscals que comentàvem anteriorment en la seva vessant també mediambiental, que no està posat aquest prisma en aquest tipus de beneficis fiscals. T'ho dic molt resumidament per poder tenir temps d'encabir-ho tot. Bé, si fa no fa, ens han fet una idea global del contingut d'aquest decàleg, que Déu-n'hi-do si cadascun d'aquests punts ha de transcendir a nivell social, a nivell econòmic, em fa l'efecte que se'ns gira força feina. Però com a comentari final, dèiem al principi, en Xavier Martínez ens comentava que un dels destinataris finals o preferents d'aquest decàleg és precisament la classe política, els polítics, que són, en darrera instància, els que prenen decisions. Jo no sé si en aquest moment, avui mateix, podem fer un comentari respecte de quina percepció teniu des de la plataforma de com s'ha rebut aquest decàleg. Doncs mira, hem fet una ronda de consultes, de reunions amb tots els partits polítics en representació al Parlament de Catalunya, amb quasi tots. No tots hem tingut la mateixa receptivitat. Diguem-ne que els més situats a la dreta doncs no l'hem tingut tanta, però més situats cap al centre, cap a l'esquerra, hem tingut una molt bona receptivitat de les nostres mesures i mantenim vies de contacte obertes amb ells perquè tenen bastant interès en les nostres propostes fiscals. Per tant, des d'aquest punt de vista, som optimistes amb el diàleg, si més no, amb la classe política. Després veurem els resultats, perquè quan no governen tots són molt simpàtics, però després quan governen doncs ja no et posen molt bona cara. Doncs ara que s'inicia una nova etapa, haurem d'esperar la resposta de la classe política, del govern en aquest cas, el que toqui, doncs per veure com es tradueix a la pràctica almenys alguns d'aquests punts que es recullen en aquest decàleg. Nosaltres, Xavier Martínez, deixem oberta aquesta via de contacte amb la plataforma i anirem parlant en properes edicions del programa de qualsevol novetat que es pugui produir. Així que moltes gràcies. Doncs, home, moltes gràcies a vosaltres, Carles, perquè ens heu donat l'oportunitat com a plataforma d'arribar al vostre públic. Moltíssimes gràcies. Molt amable. Xavier Martínez, que avui ens ha acompanyat, és portaveu precisament de la plataforma per una fiscalitat justa. Esteve i la coordinadora d'usuaris de la sanitat t'han ofert aquest espai. Esteve, sempre més a prop teu. Vol tenir garantits els seus drets? La CUS, Salut, Consum i Alimentació, l'ajudarà a defensar-los. L'informarà dels seus drets com a consumidor dels serveis, tant de consum en general com serveis sanitaris, com canviar de metge, retard en les llistes d'espera, serveis disponibles, com accedir-hi, etc. La salut, el consum i l'alimentació són eixos fonamentals que la CUS, Salut, Consum i Alimentació, l'ajudarà a conèixer, a fer-los servir i, sobretot, a defensar els seus interessos com a consumidor. Tenim delegacions a Lleida Capital, Mollerussa, Tàrrega, Barcelona. Truqui'ns al 93 302 41 38 i l'informarem.
Onda Cero, Catalunya. Et mereixes aquesta ràdio.